Jo soc Sergio Gandia, el vincle meu en l'arrel es comença aproximadament l'any 2015. A mi l'arrel, el nom ja ho diu tot, és l'arrel, és tornar als arrels, a la natura, tornar a ser el que hauria de ser la serra, no? Un espai obert, n'hi ha plantes de tot tipus, el que n'hi havia fa molts anys darrere, tornar a el que n'hi havia. Al costat es munta una secció en l'arrel que es diu específicament Stop Cremes i ahí estem un poc col·laborant i creant consciència d'evitar que es creme i donar altres opcions, la trituradora mòbil, diverses opcions. Hi ha molta gent que canvia i la vegada canvia i diu, ostres, això és fantàstic, això en un moment m'ha llevat del muntó damunt, no m'ha embrutat de fum, no crea problemes al meu veïnat i després aquests restos de triturat, l'escampen pel bancal, crea una humitat, una capa per baix dels arbres i tal, que això fa que es mantingui la humitat dels arbres, tornant a la terra la matèria orgànica que ha produït els arbres. El que passa en la serra, mateixa ella es recupera, es refà. Després, inclús els ajuntaments, el que estan fent és triturat, si l'agricultor no se'l vol quedar allí perquè li molesta, el que estan fent és aprofitant-lo, mesclant la matèria orgànica del mateix poble i fent adob per després donar-li matèria orgànica a lo que són les mateixes plantes del poble o a la gent que vulgui aprofitar-la. Es pot anar també a l'oficina de mitjà ambient de l'Ajuntament i sol·licitar la trituradora. La trituradora n'hi ha dos sistemes, el que és la trituradora in situ, el toquen una empresa, va al teu camp, te lo tritura i te ho deixa on tu li diguis que te ho deixa. Té que ser muntons més o menys concrets, no pots fer molta quantitat, sinó que té que ser el tema més particular, no està pensat per un gran productor. I després n'hi ha un altre sistema que són les trituradores de lloguer, que el que fas és demanar el lloguer, n'hi ha una triturada més gran i n'hi ha unes més xocotetes, n'hi ha una que és motor de combustió i n'hi ha altres que són elèctriques. Tots són per coses més xocotetes. Per exemple, per una caseta, ho pots fer tu, l'alquiles el fin de setmana tranquil·lament, te ho titules tu. El que està fent és que la gent que ho prova, repetir, li va bé, ho diu a l'amic, o al veí, o al cunyat, i això està fent el que es passa sempre. La gent va provant-ho i va agradant-li, és un sistema que és novedós, és gratuït, al final és un benefici per tots. Es fan diverses activitats durant el mes o la setmana i tal, i sobretot els fins de setmana o entre setmana, i aquesta persona pot entrar, vaig al viver, plante les plantetes, les regue, les trasplante, això m'agrada, ara serem a la serra a fer el cloig, i a trasplantar-la, això m'agrada, i tot pot adaptar-se a la que més li agrada. Lo bonico és sempre que cada un aporti el seu i al final tots sumem, tots aportem alguna cosa. Quan tu vas, per exemple, al viver i plantes una bellota de roure, la plantes, veus que ix, que naix, que creix, que es fa gran, després aquesta planta la portes a la serra, la plantes en la serra i després passes l'any, passes 2 anys, passes l'any i veus que aquesta planta que tu has plantat, que tu has ficat la bellota, que tu has regat, que tu has seguit tot el procés d'ell, pràcticament veus com evoluciona i veus com al final va fent-se una obra. Això te dona un orgull i una satisfacció que no està pagat ni en diners ni en paraules, és impressionant, et trobo el cor.